La Paeria de Balaguer ha presentat aquest divendres el llibre de Nadal a Reixos, que explica tots els personatges presents en l'univers dels Reixos, amb dibuixos d'Aina Bestart, una de les il·lustradores del moment. El llibre és un gran desplegable amb dues cares, on hi apareixen els 16 personatges de l'imaginari, acompanyats d'una explicació de cadascun dels universos, al qual pertanyen, així com de tot el projecte i de la nit de Reixos a la ciutat. El paer de Cultura i Comunicació, Arnau Torrente, ha explicat que el llibre inclou un codi QR que permet escoltar-ne tots els textos amb la veu de la Polsim per fer així el llibre més inclusiu. El llibret es pot comprar al Museu de la Noguera i a la Biblioteca Margarida de Montferrat al preu de 5 euros. Com ja havíem anunciat, aquest any una de les novetats entorn al tema de Reixos és la publicació d'aquest llibret, un llibre on la gent que el compri i podrà trobar tots els personatges que tenen a veure amb l'univers de Reixos. Per tant, parlem de missatgeres, parlem de la Polsim, parlem de les tres pageses, dels tres Reixos, parlem dels carboners, llamineres. Per tant, tot aquest batibull de personatges que han anat apareguent els últims anys i que també apareixen en aquest, doncs qui no ho tingui clar, aquesta és la publicació on s'explica tot. I a més destacar que els dibuixos són de l'Aina Bestart, que és una de les il·lustradores del moment. Aquest llibret es pot trobar tant al Museu de la Noguera com a la biblioteca i té un preu de 5 euros. Destacar també que a part de les il·lustracions i dels textos, el que s'ha fet és gravar tots els textos amb un àudio i a la contraportada del llibret trobarem un QR on podem escoltar amb la veu de la Polsim tots els textos que hi ha dins. Era la idea de fer el llibre més inclusiu i que totes aquelles persones amb problemes de ceguesa doncs, també pogués gaudir d'aquest relat. Una altra de les novetats d'enguany són les fitxes del retallable dels personatges de l'imaginari dels Reixos. Aquí a la ciutat es tracta d'un conjunt de 16 fitxes retallables en què s'inclou un dibuix pintable de cadascun dels personatges. Entre aquests hi ha la missatgeria dels Reixos, els propis Reixos, la Polsim, les tres pageses, la soca, els carboners, les llamineres i la pipa. Aquests retallables es començaran a distribuir aquest dissabte entre la 50ena de comerços de la ciutat que s'han sumat a la campanya. Cada comerç disposarà d'un sol personatge i caldrà que els interessats en fer-se amb tota la col·lecció facin un recorregut per diversos dels establiments comercials que es troben identificats a l'aparador amb el segell vermell de Nadal a Reixos. D'altra banda, la Paeria de Balaguer ha decorat diferents aparadors del centre històric amb l'imaginari de Nadal a Reixos. Es tracta de botigues que actualment no tenen activitat comercial i en què s'ha disposat elements de l'imaginari de Nadal. Entre altres, s'hi pot veure una soca de Nadal o el vestuari dels personatges dels carboners, una de les noves incorporacions d'enguany i que arribaran a la ciutat el 27 de desembre. També hi ha un aparador dedicat a la Fira dels Alls i una mostra de la cultura popular que envolta les festes de Nadal, on hi figuren objectes com les neules, el pessebre o l'escudella. D'altra banda, la missatgeria dels Reixos tornarà a recórrer diferents carrers de la ciutat per recollir les cartes dels nens i nenes. Durant el recorregut, la missatgeria també reparteix el seu retallable. Finalment, destacar que les pageses reials, albeflor, doll d'argent i dits de seda seran els propers dies al casal La Palla Bacara per rebre els nens i nenes que les vulguin visitar i fer-los entrega de la carta. Es tracta d'una activitat adreçada exclusivament als centres escolars de la capital que començarà a partir del dilluns 20 de desembre. Pel que fa a la cavalcada dels Reixos, el director de la Xemeneia, Espai de Dansa i Moviment, Albert Bonet, ha avançat que els Reixos, Melcior, Gaspar i Baltasar sortiran aquest any des de l'església del Sagrat Cor, des d'on recorreran part del carrer Barcelona i el passeig de l'Estació fins a arribar a la plaça del Mercadal. Bonet diu que des de la Paeria es treballa per realitzar aquest acte amb la major normalitat possible, tot i que també fa una crida perquè la ciutadania sigui prou prudent i utilitzi les mascaretes i no s'agrupi en massa. Bé, estem planificant una mica aquest recorregut, que en principi sortiran, els Reis arribaran a l'església del Sagrat Cor i després passaran pel carrer Barcelona, el passeig fins a arribar a la plaça Mercadal. En principi ho estem preparant tot amb tota la normalitat que ens sigui permesa, esperem que puguem continuar així i depenent també del que ens vagin dient, doncs anem canviant o no, però voldríem pensar que ho podem recuperar tot amb cert
certa normalitat i apel·lant a que la ciutadania també sigui prou prudent com per no aglomerar-se en excés, etc, i mantenint aquestes distàncies i les mascaretes i tot això. Nosaltres, per la nostra banda, intentem que tot segueixi una certa normalitat, però també és això, apel·lar que la ciutadania també sigui prou prudent.